Sud-American, over for the favela. Ikipotaka apel, nasafari doba. Oh, I'm African. Duyana kasasra. Kila tadala teikai. Kishamena puzaha. Per nosaltres tenir el Dizar i el Lluís amb nosaltres ha estat una experiència increïble. Una lliçó de vida, ja que ells podien aprendre molt veient el que ens envolta, no? Amb aquesta societat que ho tenim tot, però ells al final són els que ens han ensenyat a nosaltres a mirar les coses amb uns altres ulls, amb la seva mirada d'il·lusió, no? Una il·lusió per un món millor. I és així com volem recordar-los, amb aquest vincle, no? que per nosaltres mai es trencarà.